Bones, avui estic aquí per explicar-vos què és la llei de la reciprocitat. Des de 6 de 9 semblarà una cosa ben rara, però és la llei més bàsica que s'ha de saber per fer fotos. Llavors, què és? És una llei que combina 3 paràmetres: la ISO, el diafragma i l'obturació. En què ens basem perquè una foto quedi bé o quedi malament? En paràmetres generals, mirem aquí, que la línia estigui al 0. Llavors, aquests 3 paràmetres que he dit, els hem de combinar perquè, per anar bé, la línia estigui al 0 sempre. Llavors, com ho fem? Ho fem movent el diafragma, l'ISO i l'obturació. D'acord? Hem dit abans que cada pas d'ISO que pujàvem era un de diafragma o d'obturació que baixàvem. Per tant, quan pugem un, baixem un, o quan baixem un, pugem l'altre. I hi ha moments en què, per força, necessitem un paràmetre concret. Per exemple, en aquest cas, jo vull que l'aigua es quedi moguda, perquè amb l'aigua queda molt bé que quedi la silueta blanca. Per tant, què fem? Jo poso que vull 4 segons per força. Llavors, per poder fer que la foto estigui ben exposada i tingui 4 segons, què faig? Doncs agafo un diafragma que em permeti que en 4 segons estigui ben exposada. Ara mateix, com que tinc prou llum, deixo la ISO a 100, que em va bé. Faig la foto, un moment. Faig la foto, 4 segons, i m'ha quedat ben exposada. Molt bé. Llavors, si jo vull que l'aigua em quedi congelada, no tinc més remei que pujar ISO, perquè encara que posi el diafragma al màxim obert possible, si la foto em queda ben exposada és una meitat de segon, que l'aigua quedarà moguda igual. Per tant, pujo 1, 2, 3 passos d'ISO. Per tant, puc augmentar 3 passos de velocitat. 1, 2, 3. Fem la foto. L'aigua m'ha quedat quieta, ha quedat congelada. Però què passa? Hem pujat l'ISO, i això què vol dir? Que augmenta el ruïdo. Sempre que pugem ISO, augmenta el ruïdo. Acostuma a aparèixer més ruïdo a les parts fosques. Per tant, si la foto és clara, no es veu tant. Si jo ara vull, per exemple, que tingui molt de camp focal, què he de fer? Molt de pla focal, perdó. Què he de fer? Augmentar el diafragma, no? Per tant, pujo el diafragma. Espera un moment. Molt bé. Ara. Per tant, pujo el diafragma. Vinga. Poso el diafragma a F20, que tindré molt de pla focal. Què passa? Ara em queda superexposada. Baixo passos d'obturació. I ara em queda a 1/6. No em va bé. Per tant, abans tenia ISO 800, la torno a baixar. Baixo ISO 100. Què passa? Al baixar la ISO ara em falta llum. Torno a baixar la velocitat. Ara necessito 5 segons perquè la foto em quedi ben exposada a F20. Fem la foto. M'espero 5 segons i veurem que la foto haurà quedat ben exposada i amb molt de pla focal, que és el que m'interessa en aquest moment. Veieu? Per tant, depèn de cada situació, hem de moure els paràmetres per aconseguir la foto que volem. Si estem fent un macro, haurem de tenir una F molt gran. Una F molt petita, diafragma molt obert. Això què vol dir? Que podrem fer servir velocitats molt altes i si la llum és molt escassa haurem de pujar ISO per força. Espero que hagueu entès una miqueta què és la llei de la reciprocitat i com va. El més important d'això és practicar. Hi haurà un moment en què serà pim-pam, pim-pam, pim-pam i sortirà sol.
I fins aquí, avui.